és la vida d'un escriptor, que és un senyor de 100 anys, que és mig nord-americà i mig català, o sigui, la seva mare és de Cardedeu, neix als Estats Units, però una sèrie de circumstàncies fa que amb 8 anys tingui de venir cap aquí, no? Si partim de la idea de que és un nen que s'ha nascut en l'any 15, pues imagina, li toca viure la Guerra Civil, li toca viure... Ell se'n va treballar a estudiar, perdó, a França i també pateix part de la Guerra Mundial, no? En aquest context se situa l'última novel·la del vellesà Toni Mora, un economista que amb 50 anys va decidir escriure el seu primer llibre. Ara presenta el tercer, una història que passa en gran part a la comarca, entre Cardedeu i Granollers. Precisament a la Fonda Europa és on s'allotja un periodista nord-americà que visita la ciutat per entrevistar el protagonista de la novel·la. Si bona part d'aquesta història passa a Cardedeu, evidentment Cardedeu per moltes coses està lligat a Granollers i sí que es parla dels bombardejos, sobretot al final de la guerra, de Granollers i tot això, i són escenaris que passegen per aquí, tu els reconeixeràs, perquè quan jo estava escrivint també em passejava mentalment per aquí, no? Quatre meses també és una història que pretén reivindicar l'amistat i les vides sovint desconegudes de la gent més gran. La novel·la es pot trobar a diferents llibreries de la comarca.